Amics, capítol de felicitacions en revista de societat. Ja saben que si estan celebrant el seu sant aniversari o qualsevol altre menester, pues ja davant mà es poden donar per felicitats per part de l'equip de revista de societat del programa. Però que especialment també volem felicitar alguns amics, com per exemple Beatriz Sala, Marieta Gómez Asins, un gran mes, que està celebrant el seu aniversari, Beatriz Abril, Alejandra Besó, la guapíssima Alejandra Besó, i la guapíssima també Esther Baisauli, li manem un besot des d'ací, Conxita Canyamàs, Sonia Hernández, Cese Reinal, Valentina Raiz o Melissa Olmedo, la nostra companya Melissa Olmedo. En això, anem a buscar el nostre capítol de festa, cultura i tradicions, que és Vents de Festa.